Ma mare, què tal? Com va? Fotuda, una feinada que tinc. Cago en dena. No me la cap. No, i ara amb els nens que tornen a l'escola i tal. Tornant grans, no? Que t'he de dir a tu. Bé, puta, no te posis així, era una broma. Ja està, tranquil·la, ja està. Una broma, no t'enfadis. Te deixaré de telefonar així tan sovint, no puc dur aquest ritme, mamoreta, no puc. Hombre, mira, els dilluns som que la ràdio, a Cugat.cat, que faig una secció que se diu Passava per aquí. Després, els dimarts i els dijous, tenc assaig en el teatre. De 6 a 10 i mitja o 11 del vespre, imagina't, no? Que són 2 obres de teatre que faig. Després el monòleg que faig cada setmana, que també he de tenir preparat. Que amb una cosa i l'altra, els vídeos aquests que ara m'he posat en el TikTok. Tu ho deies, que no en surt. Ja, clar, ja no te podré cridar tan sovint, me sap greu, ja t'enviaré qualque WhatsApp de tant en tant, qualque àudio. Bé, mentre cagui, que és el moment que tinc més de calma, bé, me sap greu, jo és que no dono cabàs, tu, ma mare, no. A la feina, puta, sí, a més 8 hores de feina cada dia, i la que faig a casa i no cop, perquè aquesta és una altra, però bueno, és igual, com que tonto. Bé, ma mare, jo que sé, faig això per estar bé amb mi mateix, per divertir-me, jo que sé. Bé, joder, aquest monopatín dels collons m'has agafat en un mal moment. Però no me diguis que són tonto, què vol dir? Que ho faig tot sense cobrar, la feina me la paguen? Sí, també és vera que faig més feina fora de la feina que dins la feina. Vull dir, no, d'hores no, faig les hores que toquen i la feina que toca, però puta, és vera, tens tota la raó. Cago en Déu. A tu millor sí, ho som un poc beneit. Bé, ja te faré un àudio. Au, adeu.